Atesa la importància del moment i atesa la unitat, ho ha dit l'Alba, la unitat que mostrem com a regidores i regidors d'aquest plenari, com a representants electes de la ciutadania, jo en nom, com a alcalde i en nom d'aquesta ciutadania, us vull donar les gràcies a totes les regidores per haver mostrat aquesta unitat. Aquesta unitat que jo crec que mostra l'orgull que la ciutat sent per un model de ciutat que hem construït entre totes, que hem construït amb les entitats, que sempre ho dic, que hem construït que ve de lluny i que el Prat d'avui és resultat precisament d'aquestes conquestes ciutadanes, ho heu dit algunes de vosaltres, que aquesta ciutat que suporta algunes infraestructures i que no vol ser només aquest suport i aquesta pota i no vol ser el pati del darrere de cap altra ciutat. Crec que aquest Prat d'avui, com heu dit també, es basa en aquest equilibri territorial, m'ho heu sentit dir molts cops. El Prat és una ciutat que té un equilibri territorial molt complex. Tenim el nucli urbà, tenim les zones industrials, suportem aquestes infraestructures que ens ocupen la meitat del terme municipal i a més som capaços d'equilibrar-nos territorialment i mantenir els espais naturals i també el parc agrari com a elements fonamentals d'aquest equilibri territorial. La Ricarda, dintre d'aquest equilibri territorial, és, doncs, crec, i penso que totes estem d'acord, insubstituïble. No podem de cap manera permetre que la Ricarda desaparegui, perquè aquesta Ricarda és part i mostra d'aquest equilibri territorial, amb la part que té del parc agrari, amb la part que també té dels espais naturals i fins i tot, m'afegiria a dir, amb un valor patrimonial i arquitectònic, perquè paisatgísticament té un valor arquitectònic i a més hi ha elements dintre de la finca de la Ricarda com és la Casa Gomis. Per tant, és difícil o és molt complicat entendre com es pot compensar allò que és insubstituïble. Com es pot destruir allò que està protegit, i no només perquè ho diem a l'Ajuntament del Prat, sinó perquè cal recordar, i cal que ho diem, que està protegit com a xarxa Natura i que la pròpia legislació europea no permet la destrucció de zones que són xarxa Natura. Per això avui diem, com vam dir ja fa 19 anys, que ni un pam més, que no és possible que es destrueixi aquesta part del nostre territori per un creixement amb el qual l'Ajuntament del Prat pot dir o no la seva, quin és el model, podem proposar alternatives del model que volem aeroportuari pel país, però que al final qui ha de decidir és un consens d'administracions, un consens i un pacte i uns acords que es van arribar fa 19 anys, que encara hi ha inversions pendents d'aquell acord i que per tant avui no es pot trencar de forma unilateral. Ho ha dit molt bé el Juan Pedro, un acord només es canvia per un altre acord. Així doncs, avui, com s'ha dit, cal que imperi el sentit comú, més enllà de qualsevol posicionament polític. És evident que ens estem carregant el planeta, és evident que en un context d'emergència climàtica no podem les administracions fer responsables única i exclusivament a la ciutadania i demanar-los que reciclin més i demanar-los que no utilitzin cotxes que contaminen i mentrestant, com a administracions, tinguem la capacitat de destruir un espai que no és només del Prat, sinó que és una infraestructura mediambiental metropolitana i que, igual que l'aeroport i el port, és una infraestructura verda que és patrimoni del país. Així doncs, insisteixo, us dono les gràcies, però també, regidores i regidors, us apel·lo a la vostra responsabilitat com a càrrecs electes i que més enllà del Prat i de defensar el Prat allò que creiem que és just i que creiem que no ha de passar, que ho eleveu allà on correspongui, perquè a més de ser regidores i regidors de l'Ajuntament del Prat, formeu part de grups polítics
i que, per tant, amb aquesta responsabilitat que us demano, insisteixo, com a regidores i regidors, doncs els hi apel·leu, per tant, que entenguin que no hi ha cap altra possibilitat de creixement de l'aeroport que passi per la destrucció o a l'inrevés, que no pot ser que qualsevol evolució de l'aeroport, sigui en número de passatgers, sigui amb increment de vols, sigui amb el que sigui, passi per la destrucció d'una cosa que és patrimoni del país, infraestructura verda del país i com és la finca de la Ricarda. I en aquest sentit, l'alcalde serà el primer que farà tot el possible per elevar allà on correspongui això que avui diem avui al Prat, que és que no cedirem ni un pam més a aquestes infraestructures. M'hi trobareu al costat, regidores i regidors, en tot allò que voleu, i també apel·lo a la ciutadania per tal que en la mesura de les seves possibilitats siguin capaços també de demostrar que som una ciutat orgullosa del nostre equilibri territorial i que no cedirem ni un pam més a això. Moltes gràcies, doncs, i passaríem...